Hola, bon dia, soc l'Àngela i us dono la benvinguda al 5è capítol del podcast Em fa feliç. Aquest és un vídeo on us parlo de les coses que estic teixint, del que ja he teixit, de les meves experiències i, com haureu vist en un parell de capítols anteriors, del que he après i les vergonyes del passat. Segurament arribaran vergonyes en el futur, però de moment us ensenyo les del passat. D'acord? Bé, avui vull començar explicant-vos sobre aquest projecte que ja he acabat, per fi, és el Lissy Sweater, d'acord? És un disseny de la Sosunits, de la Susana Zoma, i nenes, n'estic encantada, encantadíssima. Per tot, és una passada. El patró està ben explicat, tot i que jo m'he passat un tall pel forro, i realment m'agrada molt teixir-ho. Hi ha hagut un moment que, ostres, teixir fingering amb les agulles del 3,25, tot el cos, clar, fent només llarg que ella i tot, s'ha fet etern, però bueno, ja hem arribat a port, i el que jo pensava que havia teixit poc aquest mes, resulta que he teixit un piló. Bé, clar, si he acabat ja aquest jersei vol dir que he teixit un piló. L'últim cop que el vau veure estava, doncs, per qui havia separat mànigues. Jo us havia separat mànigues, doncs compte que devia estar per aquí. Val? Us vaig comentar que em sobraven 60... que em faltaven 60 punts. Doncs resulta que una noia ja em va fer el comentari de que em faltaven 60 punts. Em va preguntar, quina talla estàs fent? I dic, jo estic fent, si no m'equivoco, que estava fent la 4. Diu, clar que et falten punts, perquè d'això d'aquí, aquests triangulets d'aquí tan xulos de brioix, resulta que jo n'hauria de tenir 4 de franges. Doncs clar, et falten punts. Llavors, clar, imagineu-vos, si jo arribo a fer 4 franges, podem dir que aquí haguéssim afegit un tall així i després, a més, un altre cop un tall així fins a separar mànigues. O sigui que hagués anat a parar la 6 aquí baix. Sí, vam un tall així aquí baix. Mira, que no, que encara bo que m'he equivocat. També em va dir que ella estava fent-lo en un cal i que hi havia diversa gent que el veien massa ample, perquè clar, això se suposa que és hauria d'haver quedat més aviat tipus boxy, que diuen, no? Allò, ample. Veieu com me va? Mira, si voleu, m'aixeco un moment. Estret no és... Ui, veig que fa una mica de pooling. Estret no és, però ample tampoc. Doncs imagineu-vos, si arribo a fer tot allò, doncs seria com bastant amplet. Que això no m'hagués desagradat, sempre que la 6 no l'hagués anat a parar vés a saber on. D'acord? Llavors, us explico el que us he comentat ara, que ho he vist a càmera, però quan el mires de normal no es veu, sembla que fa unes miques de pooling. El pooling són les franges aquestes així com de color. Veieu? Però quan està en viu no es veu això. Ben curiós. Ara m'he quedat una mica així. El que he fet és teixir tot el que és el cos amb la tècnica del... com se li diu allò? D'intercanviar, o sigui, he teixit amb 2 troques i cada volta amb una troca diferent. I a més, he canviat de troca sempre 3 punts abans d'arribar a la següent. De manera que el punt on es canvien les troques va desplaçant-se cap enrere cada vegada. I en principi no hauria de fer pooling, suposo, no només pel pooling, sinó que les troques són diferents, són tenyides a mà. Què voleu, noi? Són diferents. Doncs això, jo he agafat i he fet això, he intercanviat troques i això, més que res per el fet aquest de les troques que en trobar-me que fossin massa diferents l'una de l'altra i tal. A les mànigues no he fet pas aquest joc. A càmera potser es veu una mica de res que faci alguna cosa. Aquí, per exemple, tinc una taca, però és que aquesta ja es veu en viu, també. Aquesta taca d'aquí. Però tu, que m'és igual bastant, perquè dic, ara aquí m'he d'embolicar amb les mànigues a fer aquesta cosa. Dic, passo bastant. Veieu que fa com una V baixa? Veu dir que aquest sí que ha sigut troca seguida una i l'altra. D'acord? Llavors, amb quines llanes he teixit això? Això és un Dark Omen, que el nom tenia alguna cosa a veure amb l'òpera, i el verd és una Aitana Villa,
És preciós, no em digueu que no, mireu que maco. És supermaco. Bueno, i el Dark Omen flipes, també. Té un color realment espectacular. Aquest és Hipàtia d'Aitana Villa en el color Greengrass. I aquest és un Dark Omen, em sembla que són italians, no estic segura. I no sé si es diu Dia l'Òpera o Opera House o alguna cosa així, alguna d'una òpera. D'acord? Llavors, coses que he pres aquí, amb aquest jersei. La primera de totes, ja només començar, ha sigut a fer les voltes curtes a l'elàstic. Si veieu l'elàstic aquí al darrere, és més gran que no pas aquest d'aquí, perquè hi ha les voltes curtes incorporades a l'elàstic. Llavors, la secció aquesta d'aquí, suposo que aquí en sap una mica, ja sap que això és brioix. La secció aquesta d'aquí no té molt de misteri. Vull dir, és fer augments i després hi ha un moment que aquí t'ho fa disminuir ben bé els pics aquests, perquè juntes aquests d'aquí que et venen, disminueixes i després tornes a fer augments. Us vaig comentar que volia fer les mànigues llargues. Us explico. De la troca de Dark Omen, o que és el contrast, n'he fet servir, jo crec que menys que mitja, perquè em queden 52, 53 grams, una cosa així. D'acord? I de la Aitana Villa, doncs resulta que em queden 2 boletes així, petitetes, que he mirat i me sembla que no arribava a 5 grams, 6, entre les dues. Llavors dic, ostres, de les 3 troques que tenia, dic, ara he d'agafar i embolicar-ne una i que em quedi potser 80 grams allà tirats. Dic, mira, saps què? Dic, carinyo, vine un moment. Dic, què? Dic, mira, tu com ho veus aquestes mànigues? Diu, home, això té pinta de primavera, el color i això. Diu, deixa-les així curtes. Deixa-les curtes. Jo sí, vaig deixar de teixir on veieu ara i vaig fer l'elàstic. Però la màniga, en veritat em va així. Què faig? La pujo una mica perquè quedi francesa. A més em queda així una mica més ample després del braç. Però la veritat és que queda així. Direu, Àngela, i com és que t'ha quedat així si tu vas deixar de teixir en aquest punt d'aquí i vas fer l'elàstic? Doncs ara us ho explico. M'ho he apuntat perquè ho tenia al mòbil i com que gravo amb el mòbil no puc mirar a la vegada. Abans de bloquejar, el jersei feia des del que és la part alta del coll fins a baix 47 centímetres, fins a la part d'acabar l'elàstic, 47 centímetres. Un cop bloquejat, 51. Això vol dir de cisa fins a l'elàstic de baix, abans de bloquejar feia 29 centímetres. Un cop bloquejat, 33. Al llarg de màniga, abans de bloquejar, feia 28 centímetres fins al final de l'elàstic, des de la cisa fins al final de l'elàstic. Un cop bloquejat, 35 centímetres. Això vol dir que m'ha crescut de màniga 7 centímetres. I el que és el cos, no he bloquejat molt agressiu, tampoc, ja us ho dic ara. Això el que passa és que és un xiclet. Tornem. Llana superwash, no sé per què, són com xiclets. Suposo que les fibres, com que porten allò, que dic jo, el suavitzant, perquè es pugui anar a rentadora i això, li entra tota la part aquesta més salvatge i porta com, que dic jo, el tractament suavitzant. Llavors agafa, i suposo que les fibres entre elles no s'agafen tan fort i rellisquen i s'estiren. Per això ha crescut tant. Que això, jo comptava al moment de teixir el jersei, mireu, quan vaig estar teixint, en veritat m'arribava aquí. M'arribava aquí quan vaig acabar-lo. Però un cop bloquejat i sense estirar-lo gaire gens, veieu com ha baixat. He guanyat aquests centímetres que a mi em fan falta. Que poder estic pensant en bloquejar una mica agressiu i guanyar una mica amplitud, perquè aquí veieu es nota el xixilín. Que veiem que si em pujo el pantaló una mica més ja no es veu. Que potser he de mirar-me una mica i fer alguna cosa i baixar el xixilín. Sí, el farem? No ho crec. Sabeu com van aquestes coses, no? Que molta voluntat, però després no, però jo soc molt realista. I la realista de l'Àngela diu, va ser que no.
Llavors, una cosa que sí que us volia ensenyar, que la meva amiga Bego s'ha quedat una mica flipant. Veieu l'elàstic aquest? Veieu com ara està obert? És elàstic, val? Doncs si agafo i em trec la màniga, mireu que petit et queda. Ho veieu? És un punt retorçat, el punt dret és retorçat i al revés normal, però direu, Àngela, tu, com t'ho has fet això? Sí que he baixat d'agulla. Amb l'elàstic de les mànigues he baixat d'agulla, com diu el patró, i després he fet el tancament de la Jenny, el tancament superelàstic de la Jenny. D'acord? Quina diferència hi ha aquí? Que he descobert com fer-ho perquè no em quedin els elàstics tan oberts de normal. Tant ho vaig fer-ho aquí, com ho he fet a baix, com ho he fet aquí. Clar, aquest baixant d'agulla es nota molt més, els altres no he baixat d'agulla, no es nota tant, però realment no em queda el punt tan obert. No sé si us passa que feu el punt dret i després el punt revés, punt dret, punt revés, és un elàstic un per un, però no sé per què sempre queda així com lleig i obert. Doncs ja he descobert la manera que no. I això era, suposo que és perquè com que soc una teixidora relaxada, que us he de dir, soc relaxada, doncs suposo que això fa que em quedi així obert. Com ho faig jo ara perquè em quedi més tancat? Mira, agafo qualsevol cosa. Jo no sé vosaltres com agafeu la llana per teixir. Jo teixeixo el que diu un continental. Per mi, un normal de tota la vida, que és el que jo vull sempre. Això vol dir que porto el fil amb la mà esquerra i l'agulla aquesta només va repescant el fil, d'acord? Jo de normal passo el fil així. I a més és que teixeixo amb el dit allò amunt, sempre amunt. No així enganxat a l'agulla com fa segons qui, que he vist que teixeix continental, sinó jo amb el dit amunt. Mireu, farem per exemple un botó, no? Que diuen? Per mostrar un botó. Doncs jo de normal, jo agafaria així, aguantaria així i teixiria així, val? Amb el dit sempre el tinc amunt, hi ha gent que teixeix amb el dit aquí al costat, jo no sé, jo sempre tinc el dit amunt i faig així. I quan he de fer el revés, doncs passo al davant, baixo el dit, ai, punyeta, que no pot fer-ho tot, una, i és el dit aquest el que es mou per fer el joc. Què passa si faig dret, revés, d'aquesta manera? Que em queda super relaxada. Aquí el fil va lliscant sol, però que dona gust. Què faig perquè això quedi una mica més agafat i augmenti la tensió? Doncs estic agafant el fil igual, però aquest dit li faig una altra volta. I aquí li costa més lliscar el fil, de manera que em queda més tens tot. Direu, quina tonteria. Ei, tu, qui tingui cap problema que sigui super relaxada, que ho provi. També seria poder la manera que hauria de fer-ho sempre i que tot em quedés més agafadet i no haver de fer servir agulles tan petites. Però què voleu que us digui? Quan faig un elàstic d'aquesta manera, ostres, sembla que allò no llisca i allò no avança. Doncs imagina't si hagués fet tot un jersei així, em moriria. Prefereixo baixar d'agulla i vas que t'hi xutes. Parlant d'agulles, 3,25, que és l'agulla gran però que és el punt jersei, vaig començar amb l'elàstic amb 2,75 i jo crec sí, que l'elàstic de baix també el devia canviar perquè és exactament igual. Sí, és exactament igual. També us diré, quan trec el jersei i el deixo pla, el cos fa així i em fa així. Sí, no és només l'elàstic, sinó que he canviat també d'agulla. El patró demanava 3,5, ja no me'n recordo, però si busqueu el patró, com que us deixaré igualment l'enllaç al Ravelry del patró, ja ho veureu. I també, si voleu, us deixo l'enllaç, o us deixo directament l'enllaç del projecte i després ja podeu anar-vos a buscar el patró que toca i tot això. Però molt i molt contenta. Una cosa diré clara, aquesta llana de l'Aitana, noies, flipes, és una cosa suau.
Ningú diria que és de mitjons, perquè en veritat és de mitjons, vull dir, si no m'equivoco és 75-25 i dius, quin goig. Mireu si és suau que ara, després d'esmorzar, perquè avui és diumenge 10 d'abril, dia de Rams del 2022, per qui em vegi d'aquí 50 anys, ja no tindré aquesta cara de jovenalla, no? Doncs agafa i estava amagant els fils, perquè dic, home, ara ja toca amagar fils, no? Poder, si vaig a gravar vídeo, amago i ja dic realment que me l'he tret de sobre. Doncs agafa i estava amagant els fils i tant un com l'altre, que jo soc molt valenta, he començat ara amb això uns mitjons, però jo diria que també de mitjons, val? Se me n'anaven de l'agulla. Tinc l'agulla llanera, que és que són de metall totalment i tenen la punta que, no sé si va cap a baix, però bueno, que tenen la punta així com torta, i ostres que se m'escapava de l'agulla, increïble. I jo suposo que és perquè és super suau. O que diem, super boix, super suau, super contenta, m'encanta. Aquesta setmana treballo des de casa dilluns, dimarts, dimecres. Dijous que vaig a l'oficina, si fa mitjanament bo, que no faci un fred que et mores, perquè aquesta setmana passada algun dia arribava a Massanet i estàvem a 1 grau sota, que dic, quina sort que tinc la meva alpaca i tinc el meu penguono, que també me l'he endut, i així, si no et mors de fred. Doncs així, doncs agafaré i em sembla que el portaré i l'estrenaré a la feina. Que avui vam al cine, que avui a la tarda anem al cine amb el nen. Doncs avui ja ni em canvio, em quedo així ja, d'acord? Llavors, això és el que he acabat aquest mes, que dic jo, ostres, tinc la impressió que no he fotut res. Sí he fet, ja us ho dic ara, sí he fet. Llavors, el que us ensenyaré, el que he fet i el que acabaré desfent. Doncs el que tenia aquí per ensenyar-vos com agafo jo l'agulla i això. Recordeu aquests mitjons que estava fent? Us vaig ensenyar l'última vegada, que en comptes de taló té un elàstic. Bueno, ja es veu aquí que s'aprima, d'acord? El nom del patró us el deixaré per aquí sota, perquè ja no me'n recordo, em sembla que és Magic Hill o alguna cosa així rara. Doncs que això ho desfaré. I direu, Àngela, què ha passat? Jo us vaig dir que jo anava a provar a veure què em semblava aquest taló. No sé, us el vaig posar l'altre dia en el bloquejador de mitjons, me'l vaig emprovar en el peu. Què passa? Quan arribes aquí, això no deixa de ser un tub. Tu agafes i fas així amb el peu, val? I el peu, clar, el peu no és pla ni és això, no? Però quan fas així, aquí se t'arruga o que aquí arriba justibiris. De manera que apenas has passat mig taló i aquí comences a tenir arrugat. D'aquí se te com arruga. I jo què vols que et digui? Me'l vaig posar en el peu i vaig dir, ja no m'agrada. O sigui que desfaré. Havia comentat amb la meva amiga, la Bego, que faria un desfer en directe perquè veiéssiu un mai vist de l'Àngela, que és desfer, perquè no desfaig mai. Val? Però em sembla que trigaria molt i no us vull fer perdre el temps d'aquesta manera. D'acord? O sigui que per mi, com diria el nen, això he fet. Fail. No. Em desfaré això i faré servir la llana per fer uns mitjons, agafaré un patró bàsic normal i corrent, no sé si amb taló d'última hora o agafaré i faré amb voltes curtes, com que té ratlles, faré amb voltes curtes. A més, el patró me deia que aquesta és una altra, jo no sé per què m'enfio de la gent. El patró deia de muntar, també aquella era de la canya cap a baix, jo vaig muntar punts com sempre amb el muntatge de la Judy, muntatge màgic de la Judy, i vaig posar punts, vaig dir, vale, per no haver-me de fer càbales de quan he de fer, doncs 64 punts. 64 punts, la que me'l poso en el peu i el peu balla, jo ho sento molt, jo soc de 30. Amb 30 punts jo me trobo que el mitjó em queda en el peu i llestos. O sigui que hi ha també aquesta part que no m'ha agradat gens. Que clar, això que a mi em balli mitjó, doncs no. I fer un mitjó així, d'aquests així, perquè el porti el meu home, no sé què dir. El meu home s'acaba posant els mitjons que li faig jo i li faig també 60 punts, doncs llestos. Desfarem. He fet, error, fail. Però s'havia de provar, no?
de perduts al riu, ho bo és que la llana ho desfàs tot i torna a començar. Com l'anunci aquell del català. I si m'equivoco, torno a començar. Parla català. Doncs així. Llavors, què més estic fent? Ahir vàrem anar a Andorra, el nen tenia competició i vam anar a Andorra. No sé si mai heu vist una competició de natació i més de mainada. Doncs conteu, al meu fill li tocava nedar la primera sèrie de totes, a les 4 de la tarda. Doncs clar, tu vas veient els altres, vas mirant una mica els del club i tal, però hi ha tants de clubs que arriba un moment que no n'hi ha cap més del teu club. Mainada molt més gran, quan dic mainada més gran són nanos de 16 anys i el meu en té 11, val? I que comences a dir, sí, veus com neden, és molt maco veure nedar bé, és impressionant perquè tots van haver de fer papallona i jo flipava, dic, no sé com no s'ofeguen pel camí. I una que és previsora va dir, saps què? Jo m'emporto la meva bosseta petita de mitjons i anem a fer mitjons. Doncs a la que més o menys els que conec del club i així van anar passant, doncs dic, saps què? Doncs agafem i començo els mitjons. Com us deia, em va sobrar de la llana aquesta tan xula del Dark Omen, que és aquesta d'aquí, me va sobrar uns 54 grams, alguna cosa així. Dic, mira, podria fer un parell de mitjons només amb aquesta. Podria. Però ja fa dies que mirant vaig trobar el patró de l'Andrea Mowry, que a més mai he fet cap patró d'Andrea Mowry i volia veure com escriu. Perquè també és una mica especial tot plegat. No sé si us passa, però jo quan llegeixo un llibre, depèn de... Tu trobes un autor que t'agrada, un escriptor o una escriptora que t'agrada, i ostres, de cop ho vols llegir tot perquè t'agrada com escriu. T'enganxa. Entens el que escriu, t'ho imagines, el que ha escrit t'ho imagines en el teu cap i dius, m'agrada com escriu, vaig a buscar el següent llibre. I quan te'ls has acabat tots et quedes orfe. I has de buscar un altre escriptor que t'agradi. Doncs el bo del tema és que amb els patrons, com que trigues molt a acabar un patró, doncs no és que te quedis sempre amunt. Hi ha gent, jo conec gent, que sembla que només fan patrons de Stephen West o només fan patrons de la Isabel. M'agrada veure diferents maneres d'escriure. Per exemple, la Midori Hirose explica allò, és molt entenedor, és molt clar, molt així. La Belén, de Tejer en Inglés, ella ha agafat bastant d'aquest estil i és bastant de l'estil que dic jo anglosaxó, que és bastant així. Llavors, la Susana Zoma, que és culpa meva, el patró està superben explicat i tot, però clar, agafa i diu, ara fes això, ara repeteix això 2 vegades i aquí em vaig quedar jo. No, repeteix això tantes vegades, depèn de quina talla, que jo devia llegir-ho en diagonal, i després te diu, i ara fes de la línia aquesta fins a aquesta, perquè no acaba de fer la repetició entera. D'acord? Jo vaig llegir una mica com em va donar la gana i que vaig entendre, fes una d'aquestes i després de la línia de tal a qual. Ahí me quedé. Jo ja sé que amb la Susana Zoma he d'anar amb peus de plom i llegir-m'ho millor. No puc donar-se per entès res. Doncs ara jo volia provar un patró de l'Andrea Mowry. Més que res per veure com escriu, a veure si m'agrada, em deixa d'agradar. Tot just he llegit la part que et diu munta tants punts i augmenta fins a tal. Són uns mitjons aquest triat. Part bona, un cop augmentats els punts són 60. Que la campaneta és la meva mida. Si no, hagués hagut de fer una mica de moviments per fer-me quebre les coses i disminuir 4 punts, que tampoc hagués sigut un problema, vull dir, jo en un flis, tu fas el càlcul matemàtic i t'ho arreglo. Llavors, el que dèiem, uns mitjons. Quins he començat? Els Curiosocks. Us poso foto per aquí, perquè el que he fet i res, no podreu veure de què va el patró, perquè no és gaire res. Un cop el nen va haver acabat de nedar i van anar tots els altres i tal, doncs bueno, la puntera amb aquesta llana tan xula que m'encanta, que espero i desitjo que la memòria no m'hagi fallat i sigui de mitjons, si no ja ens ho veurem, no? Potser es farà malbé abans, no ho sé.
A veure, que també hi ha gent que teixeix amb llana 100%, no? Però poso del darrer que es veurà més bé que no té el marcador. Val? Doncs res. La puntera, l'he fet una mica a la meva bola. Ella ha dit, per total, lo important és arribar als punts que diu. He fet el muntatge de la... Ella fa servir el muntatge turc, a mi és fàcil de fer però no m'acaba d'agradar, i he fet el muntatge de la Judy. Val? Llavors, com que m'agraden les punteres una mica rodonides, es veu que és una mica més rodonida, no és tan quadrada com segons quines altres, he anat augmentant, he muntat 10 punts per agulla perquè monto amb Magic Loop i faig el que és la puntera amb Magic Loop, vale? 10 punts per agulla, he augmentat a cada volta fins a tenir 20 punts per agulla i d'aquí fins als 30 punts per agulla, en total 60, augmento una passada sí, una passada no, una passada sí, una passada no. Que aquí podeu fer l'augment fent el make one right, make one left, allò de augmenta uno que s'inclina cap a un costat o cap a l'altre, o jo vaig veure, hi ha una noia que m'agrada molt, que segueixo, que es diu la Niti Nati, Love in Stitches, té un podcast també, està visquent a Nova York i és de Texas la noia. Doncs ella agafa i el que fa directament és una llaçada. L'augment el fa en llaçada, la següent passada que arriba allà, aquella llaçada teixeix per darrere, queda el punt tancat. I així ja no he d'estar pensant quin era el cap a la dreta, quin era cap a l'esquerra, que ja me'ls sé de memòria, però quan menys pensem millor, i a més, seguia mirant els nens nedar. Bé, els nens i no tant nens, però n'hi havia que són gegants ja. Doncs això. Això és el que porto fet dels Curiosocs, que si veieu a la imatge que us hauré deixat i potser us la torno a posar, amb aquest mateix, amb el color que fas la puntera, el taló i l'elàstic, fa pujar uns punts passats en sense teixir, que després si teixeixes, que van pujant per tot el mitjó. El patró és amb un taló d'última hora, o sigui que serà un cop, ara hauré de teixir unes miques més perquè fa una puntera personada. No és com jo, que ara ja agafaria i canviaria de color. Fa una puntera personada, suposo que encara heu de teixir, jo que sé, 4 o 5 passades més amb aquest color abans d'afegir el següent, i llavors agafa i ja puja els punts i anar fent. Doncs això, com a color de contrast, m'hagués encantat fer servir aquest. Però tornem a estar, tinc una troca sencera. Número 1, l'he d'embolicar. Número 2, ostres, que faré servir 40 grams, un altre cop allà 50 grams tirats de la mà de Déu? No, dic, vaig a mirar què tinc por ahí. Por ahí he trobat això, que si no recordeu malament havia començat un tercer mitjó per les llanes, amb això que és un soc una troca, color ratafia, que amb la cosa aquesta, amb la cosa aquesta queda superbé, fa contrast i fa el contrast en verd, un altre cop tinc verd. Val? I això sí que és un superwash i si no m'equivoco és llana 100%, no és pas de mitjons. També és super suau. Tot s'ha dit així, em soc una troca de mitjons i notes la diferència quan la toques, Per això dic que aquesta és 100% llana segur. Val? No és com aquesta que dius no ho diries mai, no. I això sí, aquesta és, com que puntera i talons van amb aquesta, que si no recordo malament de mitjons, espero i desitjo, val? No li fa falta el reforç del nylon i puc fer servir aquesta. I així vaig gastant restos. Com veieu, servidora ja està traient stash i no he hagut de comprar res, perquè l'altra opció era anar-me'n a una botiga i comprar alguna cosa per ajuntar-ho amb això. Però dic, em fa mandra, si tinc llana, per què n'he d'anar gastant de més? Això és una de les coses que vaig començar ahir mateix, perquè dic que els hauré d'ensenyar alguna cosa a aquesta gent. I alguna cosa m'he d'entretenir. No només he fet això. Vaig acabar el jersei aquest, no sé si era el 17-18 de març, i el dia 20 començava amb el cal del top Aurora. Aurora top, Aurora sweater, com li vulguis dir. Us el poso aquí. És un disseny de la Filipa Carneiro. Ara no sé com es diu a Instagram, però us ho posaré per aquí també. Us posaré el nom del patró, us posaré tot plegat. Si voleu, estem fent un cal que el vaig comprar jo
que l'estic fent, que hi ha la Bego i dues noies més, són 4, és jo un minical, i jo he pensat que donant de temps, començant el 20 de març fins al 31 de maig hem de tenir temps d'acabar-lo. A més, aquí li ve de gust el mes de juny teixir amb moer. Doncs bueno, ja us vaig ensenyar l'altra vegada el que... Un moment, que aquest tenim coses que han passat. Aquí han passat coses. Doncs us vaig ensenyar, no sé si us vaig arribar a ensenyar la mostra de tensió, o no la tenia, o només us vaig ensenyar les llanes. Com veieu, aquí tinc un groc i hi ha un gris, que se suposa que havia de ser gris, però un cop vaig començar a teixir, vaig trobar que quedava molt blau. Mira. Jo havia pensat, dic, mira, heu vist la foto, oi? La teniu al cap? Doncs jo havia pensat, mira, agafo, faig l'elàstic, el faig en groc-groc, llavors faig el moer i després faig la combinació del moer amb la... on estàs? Amb la cosa aquesta. Si ho veieu, ho poso així, ho haveu vist? Veus? Si ho veieu, és que es veu molt blau. I em va venir l'angoixa. Us podeu imaginar, no? L'angoixa de que l'he cagat amb els colors, i ara què faig? I amb les noies vaig estar documentant. Les noies deien, home, no, que tira endavant. Home, tira endavant, per què no? I dic, hosti, és que no em convenci. Si ja no em convenci, estic aquí. Estic aquí. A veure, que vaig començar... Mira, que estava a res. Aquí. Val? Si aquí ja no em convenç, us podeu imaginar que, una, teixiré de mala gana, dos, no m'ho posaré. I a qui li agrada teixir una cosa que després no s'ho posarà? Ningú, no? Doncs això. Vaig dir, saps què? Vaig a mirar l'estaix un moment. Aviam què trobo. I jo sabia que tenia negre en algun lloc. I vaig dir, i si faig això d'aquí negre? Faig el moer groc, i aquest groc que havia agafat per aquí serà el que faré combinat amb l'altre groc perquè es vegi que hi ha alguna cosa diferent. Per cert, veieu? Sí que he tallat els fils, no estan lligats de troca, però per si després de menester més moer em quedés que em faltés molt poquet, que no, dius, no em comprar una troca, no, perquè clar, he gastat ja. Clar, el groc segur que no en faré prou d'aquest, perquè ara necessitaré molt més, ja no és només els elàstics, necessitaré molt més. Però dic, si del moer, doncs mira, sempre puc desfer. Que serà que no, No us penseu que jo desfaré res. I menys moer, quin pal. Vale? Doncs ho vaig posar amb un Scooby-Doo d'aquests de sempre. És el que faig servir jo per deixar les mànigues en espera i aquestes coses. D'acord? I llavors, doncs, bueno, vaig començar amb l'elàstic negre. I aquí és on estic jo ara. Que si ens ho mirem, això seria el davant, val? Que no es veu molta diferència, però sí que es veu. Mira, es veu més a càmera que en veritat. En veritat no es veu res. Jo tinc l'aspiració que quan me'l posi, com que m'hauré de posar una camisa de sota, es vegi més. Val? Que si fem així, unes miques sí que transparenta, ho veieu? Hi ha un tros més transparent, tros més opac. I si veieu, això està teixit, que en veritat ara per ara això és un quadrat. Així. És que clar, no he volgut posar agulles més grans. Però si... Veieu? Ara per ara això és un quadrat. Anem augmentant a banda i banda, volta sí, volta no. I així anem. Ara ja el que em queda és acabar aquest tros de moer. Veieu que no són franges amples. Doncs aquest tros de moer. Després fer un parell de ratlles més amb el que és amb la llana combinada i després ja separo mànigues, que amb les noies hem dit que aniríem fins a separar mànigues. La Bego, com que és una fitipaldi, ja ho ha acabat, el resto de noies ha de preguntar com van. Val? Doncs així, què em dieu? Molt millor, La combinació, molt millor. Jo almenys estic encantadíssima. També us diré, potser us hauria d'haver posat amb unes agulles més llargues. Un cable, puc afegir-hi cable per ensenyar-vos-ho millor. Però si tot va normal, la propera que el veieu, mínim he separat mànigues. Ara bé que em flipo, potser l'hauré acabat. Mentida. Vale?
però supermaco, teixir el mohair va en fil doble. Teixir el mohair així m'està encantant. Estic pensant si a l'hivern no em faig un jersei amb 2 o 3 fils de mohair així teixits a la vegada. D'aquests que fa la Petit Nit, per fer alguna cosa. Tampoc l'he provat, no he provat els seus patrons, no sé com escriu. La Filipa Carneiro escriu bastant clar. El patró el teniu en castellà i el teniu en anglès. Jo l'estic fent en anglès, la Bego l'està fent en castellà i l'altre dia em va dir, potser és que estic espessa però no entenc quan explico de separar mànigues. Jo ho vaig mirar en anglès i vaig dir, aviam, això és clar i català. Va així. Per cert, el meu home està mirant la tele, tinc una porta entremig, però me sembla que si el sentiu veus, és ell. Doncs això, i jo ho vaig entendre bastant bé. Així va d'avançat. És que veieu, és que això està creixent, que és un contento, Doncs així, suposo que del que és la llana me'n faltarà, perquè ara em queden 2 troques, tinc tot això fet, estic quasi per separar mànigues, i em queda una troca, aquesta troca que tinc començada, els agafo de dins perquè així no ballen, i una troca més, que aviam agafo i que em compro més i no passa res. Llavors el que vaig trobar va ser un negre que clar, aquí quan estàvem fent aquest d'aquí, el que és a l'inici te fan agafar dos fils del que és el merino i teixir amb una agulla més petita que el resto. Duríssim, Amb aquesta és una llana, aquesta es diu Merinoland, de Rosarios 4, i això és un mohair que es diu Aurora, també de Rosarios 4. Per una vegada estàvem fent servir la llana que toca del patró. Però això duríssim. Doncs vaig agafar i quan vaig buscar l'estaix vaig trobar això. És un... A veure, que tinc l'etiqueta per aquí, que expressament no l'he llançada pensant... Mare meva, quantes etiquetes tinc? És un merino 100% de Katia que tenia a l'estaix d'un buf que us ensenyaré més cap a l'estiu quan us ensenyes coses que he pres i això, perquè allò no m'hauré de posar i com que farà calor. Doncs això és el que sou. Tot i fer-ho amb l'agulla petita no va ser un suplici com l'altre. Clar, heu de comptar que jo l'elàstic aquest el vaig fer també fent la cosa aquesta del dit, que ja ens costa més que tiri, però aviam, això també ho he fet amb això que us deia d'embolicar una mica més el dit per guanyar tensió. És que millor que no és jups, super jups i torna jups. És que mola molt perquè és un elàstic. Amb els altres elàstics és que dius no tinc elàstic, amb aquest sí, jups, mola molt. Doncs amb això és un merino 100% i dic, tate, de moment tiro amb el que tinc. Si em quedo curta, això hi ha un parell de merceries aquí a Girona que me'n venen. I una sal també. Doncs agafo i dic apa. Per la saca. I jo més contenta que un gínjol perquè vaig poder tornar a començar i avançar. Clar, això és el que estava mirant ara. A la foto, la dissenyadora quan el porta es veu bastant esbocat. I això em sembla que serà del palo, Ara per ara és que si em poso així hasta me'l podria posar de costat, però clar, heu de comptar que el pic ve aquí al davant. Que maco queda. Està malament que ho digui jo, queda maco. Doncs així. Apa. I jo segueixo amb el meu modo abejorro, perquè ja heu vist que els mitjons que desfaré eren així. I ara el que dèiem, amb els 2 mohairs, una cosa volia comentar. Quan vaig fer el penguono vaig fer servir un mohair de Casasol. Clar, jo tinc molts pantalons, pijames i això, i xandall, que és negre. Clar, estic per casa i vaig amb xandall o vaig amb pijama. I me quedaven blancs. Clar, el mohair era blanc, em quedava blanc allò. I dic, ostres, això deixa anar més pèl que la gata. I la gata deixa anar pèl, que és un contento. Aquest de Rosarios 4 no em deixa anar tant. Això, inclús li vaig comentar, l'altre dia va venir la Bego a teixir a casa, em va portar el seu i dic, tu Bego,
Dic, te n'has adonat que no deixa anar gaire pèl, aquest muert? Diu, sí. Diu, sí, sí, me n'he adonat. Diu, jo igualment, ella és el que, així muert no ho havia fet mai. Diu, pensava que seria un Cristo per com et vaig veure amb el pingüino, però veig que no. I dic, no, super contenta que no deixa anar quasi pèl. O sigui que, si he de fer a l'hivern, en algun moment, un jersei tot de moer, com us he comentat abans, em sembla que aquest moer té molts de números. També m'han dit, he sentit que el d'Isager tampoc no deixa anar tant de pèl. Però bueno, superguai, Mira com es veu la diferència. I el punt queda força obert. Jo estic teixint realment amb les agulles que diu la Filipa, que és amb el 4,5, estic fent. Les meves companyes n'hi ha dos que estan fent servir una agulla més gran, perquè com que apreten més, doncs una agulla més gran. Llavors, d'aquí encara us volia comentar un parell de coses. Recomanació d'aquest moer amb aquesta llana. Ja vaig avisar a tothom que quan fessin la mostra, cuidado, perquè jo vaig agafar, vaig fer la mostra de tensió, la vaig mullar i de cop fa jo, dic, punyeta, això és un xicle. Dic, això és increïble. Dic, saps què? Tot i que no m'acaba de donar la mostra, que potser me falta... No, que potser me sobra un punt o dos, no sé, alguna així, val? I he acabat fent la talla que de contorn seria 122. 122 que he fet també el càlcul amb això i aniríem a parar més o menys igual, però com que això és un xicle, sempre puc donar-li una mica més si veig que em falta, perquè com heu vist és força ample, però igual a mi no m'interessa tan ample, ja ho veurem al moment. I sobre les mostres, una altra cosa que us volia comentar. Vaig veure la Patri de Núgar l'altre dia. Hola Patri. Que ella tenia problema perquè es va trobar que havia fet unes mostres de tensió feia vés-te'n tu a saber quan i que no sabia quina agulla havia fet servir. I jo pensant, ostres, jo tinc un truc per això. Bueno, és que ja automàticament, jo quan faig una mostra de tensió. Que teniu un fil per aquí que us ha sobrat de muntar punts i un altre de quan tanques? Perquè aquí jo no sé què vaig fer que em va sobrar tant. No, és el moment de... Sí, és el moment de muntar punts, m'ha sobrat el pilo. Doncs jo faig una cosa. En un dels caps poso el número d'agulla. Faig el número rodó d'agulla, seria veieu que faig nusos? 1, 2, 3, 4 nusos, vol dir que és l'agulla del 4, i aquí n'hi ha un, 4,5. Jo sé que aquesta mostra s'ha fet amb un 4,5. Us vaig comentar que volia fer-li a la meva mare ma mare em va demanar que li fes una orsina. Doncs l'altre dia dic, ostres, ho vaig fer-ho o no vaig fer-ho? Vaig anar a buscar la mostra de tensió i tenia fet dels nusos. No he de tornar a fer la mostra de tensió, no he de buscar ni tan sols a Ravelry quina agulla he fet servir, o sigui que si no ho apunto, da igual, i així ens anem. Si us serveix d'algú, aquí ho teniu, agafeu la mostra de tensió, li feu nusos i cada nus és una mida. Parlant de llana Superwash, que us deia de la llana que estic fent servir pels mitjons, que llavors ha sigut com m'ha vingut al cap explicar-vos una cosa. Entrem a l'apartat d'aprenentatges, errors i èxits. Tothom coneix el coll Felicia de la Belén Fernández. Us poso una foto per aquí. És un coll per aprendre a fer brioix. Super, oi? Doncs jo vaig fer un coll Felicia amb el ratafia de Soc una troca. També vaig fer servir un resto que m'havia quedat d'una llana Lang, de Lang Yarns, que porta llana i lli. Després vinga, vaig a fer el coll Felicia. Faig el coll Felicia. La llana de Lang Yarns no és Superwash. La llana de Soc una troca és Superwash. I potser us heu preguntat realment, no sé tanta diferència, dona igual. El meu home què va fer? Que va ser, aquí va aprendre que no ha de posar a rentar les coses sense avisar-me. Va posar-lo a rentar. Superwash, no Superwash, tot afaltrat. Ho veieu?
Aquí teniu el meu coll Felicià. Vaig aprendre un munt, fer brioix. Posar-me'l 3 vegades. Què us ha semblat? Xulo, xulíssim. És reversible també, dins de les misèries. Val? Doncs aquí teniu per què rentar la llana a mà. Passen aquestes coses. Superwash pot anar a la rentadora, no superwash no pot anar a la rentadora. Ni un dibuix ni res. Aquí encara es veu una mica el dibuix. Val? Doncs apa. Lliçó apresa. No cal que feu això. Ja ho vaig fer jo. I ara us volia ensenyar un jersei que, clar, valenta, kamikaze, com vulgueu dir-li, d'acord? I ens vaig agafar i vaig dir, vinga, jo puc inventar-me un jersei. Doncs vale, em vaig començar a inventar un jersei. Vaig comprar-me una llana Katia, d'aquella època quan l'Eiffel estava obert a Barcelona, al carrer... Com es deia aquell carrer? Torrent de l'Olla, em sembla que estava a Torrent de l'Olla de Barcelona, a l'Eiffel, i vaig dir, jo m'invento un jersei. Que és xulo, avui me l'hem provat per veure si me l'hem provat per ensenyar-vos-el i estic pensant si el faig servir l'hivern que ve. Esto. Veieu, és monotema, estic una mica verda, estic una mica verda. Val? Doncs això. Mira, me'l posaré, a veure si me'l poso aquí sobre, que això sí que és un abric, que em sembla que me l'he posat 2 vegades. Me'l vaig posar a Múnich, una vegada que vaig anar a veure una amiga, i feia un fred que te mories. I me l'havia endut i vaig descobrir que hi havia alguna cosa que no m'agradava. Veieu? Ja comencem, que em vaig passar de llarg, perquè volia gastar la troca. De mànigues va curt. Us explico com funciona. Ui, es queda fatal això així, ja no es veu tant. Veieu que aquí és un punt bobo que va així en vertical, perquè vaig començar la màniga en pla. Veieu aquí la costura? Aquí està la costura. Vaig fer la màniga en pla, doncs apa, punt bobo, narinant. Jo vaig medir més o menys el que necessitava aquí dalt. No vaig comptar que poder havia d'haver començar amb menys i anar fent augments. Qui diu que les mànigues han de tenir forma? Ningú. Doncs apa, servidora que va començar així, a teixir en pla. D'acord? Vaig teixir en pla, fins que vaig arribar on jo vaig dir aquí comença el coll. I aquí vaig separar, vaig teixir primer un costat, després, primer el davant, després el darrere, i apa, aquí agafo i ho junto. Un segon. Disculpeu el tall, que ha vingut el meu sogre i m'ha portat un manat d'espàrrecs, estem en època. Doncs us començo a explicar de nou perquè no sé pas per on tot tallaré. Llavors, aquest jersei, com us deia, vaig agafar i me'l vaig inventar, de Perdidos al Río. Teixit en pla, fins aquí, vaig separar en 2, tot en punt bobo, vaig teixir primer una part, després l'altra, i després vaig tornar a juntar aquí on em va semblar més o menys que seria l'ample del coll, i un altre cop teixit en pla tota la màniga. Aquesta també té costura, veieu aquí? La costura. Que jo cuso fatal, que per això sempre teixeixo d'una altra manera. Llavors vaig agafar punts fins més o menys el que a mi me semblava... Hola, carinyo. Fins on a mi me semblava que seria l'ample del cos que hauríem de necessitar. Vaig recollir punts i punt bobo, cuidado, carinyo, i punt bobo fins avall. I veieu? Ni tan mal. Què passa? La màniga vaig fer curt, és el que hi ha. Aquí és molt esbocat, o sigui, per la manta aquesta que és, que abriga tant i tant, doncs clar, com dir-vos que bueno, que això és un invent, tu, coses que passen. I jo també, tejido de lado a lado, no en tenia ni punyetera idea, amb perdó, però teixit de costat a costat, com ara està tan de moda, que si ho fa la Soso Zoma i algun altre més he vist que també ho fa. Pues apa. Doncs això era l'últim que us vull explicar. Això és un Katia, no em preguntis el què, no em pregunteu quina agulla era, perquè ni idea. I ja, això és el que us volia ensenyar, les coses que vaig aprendre. Vaig aprendre a cosir,
que havia de fer maneres més llargues. Això jo quan me l'he posat les 3 vegades comptades, perquè aquí sempre ha fet massa calor per això, doncs me l'he posat a una camiseta aquestes de coll alt negre, que clar, mania llarga arriba fins aquí i força bé queda. Que també valdria per una nena de 12 anys perquè agafés i fos com un vestit? Sí, també valdria. Però bueno, ara m'estic pensant si el dono a algú que el pugui fer servir així o el faig jo servir l'any que ve, no, aquest hivern que ve, d'acord? Llavors, coses futures, bueno, com veieu jo no he anat al Sevilla TG, ja aniré al Barcelona nits, ja aniré al Barcelona nits, d'acord? I llavors el que un cop acabi el jersei que estic fent, aquest el top Aurora, llavors el que sí faré és començar ja tot el tema d'estiu. Seguiré amb els mitjons i ja m'anireu veient. Suposo que ja serà a principi de maig, perquè estic mirant que sigui a principi de cada mes. La setmana passada no vaig filmar pensant... Bueno, tenia família a casa. Feia 3 anys que no veia els meus oncles d'Alemanya i els vaig tenir a casa, o sigui que vaig passar el tema. D'acord? I això, com ja sabeu, me podeu trobar, que no us he dit abans, em podeu trobar a l'Instagram com em fa feliç, i igual que el Ravelry també trobeu com em fa feliç. Miraré de posar-vos a la capseta que hi ha per aquí sota els links a tots els patrons, menys això que és inventat, és el que hi ha, val? I ja està, espero que us hagi agradat molt. Moltes gràcies als que heu retornat a veure-me, moltes gràcies als que em veieu de nou i us subscriviu, subscriviu-vos, poseu-me pols en amunt. I ja està, fins la propera, que ja serà el maig, que esperem que per fi faci primavera, perquè no, hi portem uns dies que fa frisquins, d'acord? Vinga, moltes gràcies a tothom i fins la propera. Adeu!